I per tot això que acabem de comentar, convindreu amb mi que el cabell d'Àngel s'ha d'abolir. I ara acompanyeu-me a Sant Gervasi Galvany. Sí, anem amb bus. Voleu mandarina? El món se'n va a la merda perquè ja no sabem ni anar en autobús. A la gent se li dona carnet per anar en cotxe, però és que no sabem anar en bus. Què li passa a la gent? Que el genera més angoixa la idea que seguis entre ells i el passadís que ser enterrats en vida. Aquesta gent que s'atrinxera a venir al seient buit de finestra. Què els passa? Jo us diré el que els passa, que no volen mirar-te als ulls i preguntar-te «Baixes?» Són aquestes dues síl·labes el que els passa. Baixes? D'una banda estem emmudint com a societat i això és un drama, però de l'altra, en realitat celebro que hagi minvat el fenomen abrazos gratis. Què volia dir aquests becaris de l'afecte? O sigui, davant d'algú tan entusiasta o amb tant de temps lliure, jo només puc desconfiar. A més, avui en dia semblaria que protesten pels presos, uns tals UCs, free UCs. I algú els ha dit que les abraçades igualment no es paguen? Oh, ja hi som. Sant Gervasi Galvany. Sentiu l'olor? Esclar que no, és un vídeo. Però us ho explico jo. És com una barreja de gessamí i d'emissions d'Audi i d'altíssima renda per càpita. És un lloc on les nenes es diuen Bea i els nens tenen noms d'apòstol. ¡Lucas, no corras! Mateo, el rapé. Judas, aléjate de eso. Es un pobre. I on, bàsicament, els cabells tenen millor vida que tu. És també l'únic lloc on els preus del Veritas, o Veritas, o Veritas, no, semblen uns preus normals de botiga de barri, com qualsevol altre. És l'únic lloc de la ciutat en què passa. És un lloc on pots gaudir de fantàstiques noves experiències, com per exemple, no sé, comprar taronges a preu de caviar i cocaïna. És molt maco perquè si tu et poses a la porta del Veritas i escoltes fi, sents la gent dient entre dents ho estic fent molt bé, ho estic fent molt bé, ho estic fent molt bé. I això és bonic. Turó Park, el Hyde Park de l'Upper, un espot de clorofila i privilegi on pots tant venir a menjar la carmanyola com a fer la caza del zorro quan és temporada. De fet, hi ha un arbust secret que si passes hi ha un túnel subterrani que et porta al círculo ecuestre. ¿Qué no era? Però us penseu que la zona alta està renyida amb l'humor? No! Anem al turó, Marc? Val, aquí els gossos es compren de dos en dos, de raça, iguals, o sigui, aparellats, perquè no te'ls compraràs desaparellats. O sigui, la gent està tan a prop d'adoptar un gos a la gossera com de comprar roba de segona mà. I la roba te la compres en botigues de nom eteri, perquè concretar és de pobres. Un cabàs pel Chihuahua, 200 eurazos. Em comuniquen que David Fernández acaba de tenir un ictus. Aquest gos, per exemple, té accions. I ara us explicaré com m'he convertit en el que sóc avui. 1, 2, 3. Ahora escucha la historia de mi vida y de cómo el destino cambió mi movida sin comerlo ni beberlo. Llegué a ser la más rica en Sant Gervasi con mi esclavo Ariel. En el centro crecía y vivía, no encontré ningún colega que haga de policía. Jugaba al básquet sin cansarme demasiado porque no me gustaba cansarme demasiado. Cierto día, jugando al básquet sin amigos, los tíos de minoría me metieron en un lío y mi madre me decía una y otra vez que veáis unos vídeos con el boludo de Ariel. Llamé a un taxi que no llegó, me fui en bus y el vídeo empezó. Quería conocer a la clase de vecinos que me esperan en Sant Gervasi con aire isabelino. Me acerqué con cautela a esa tienda y por osmosis me quedé así de estupenda. Era una más, estaba empadronada, mi trono me esperaba, la princesa llegaba. ¡Ja!